Benvinguts a aquest conte sensorial. Avui treballarem amb les olors, aromes meravellosos i massatges. Espero que ens acompanyeu en aquest viatge i que ho gaudiu molt. Ara tenim una tatera al foc. Amb ella escalfarem l'aigua. Potser haurem de bullir algunes herbes, però d'altres sols infusionaran. En acabat, haurem d'acompanyar aquestes olors amb un bon oli de massatge. Us proposo utilitzar-ne un d'aquests que són neutres i transparents per combinar-los amb els aromes. Per aconseguir les olors podem utilitzar fruites o herbes, qualsevol herbes que vosaltres podeu tenir per casa. Jo aquí n'he posat unes quantes, però en realitat podeu fer servir allò que a vosaltres us agradi. Tingueu en compte que algunes d'aquestes herbes les haureu de fer bullir una estoneta i d'altres senzillament amb una infusió en tindreu prou. Es tracta de gaudir i de passar-s'ho bé creant aquest paisatge d'olors que ha de ser ric en contrastos. Abans de començar a explicar el conte, hem de tenir les olors a punt. Per això jo he estat preparant les infusions. Ara que ja tinc els aromes triats, sols em queda preparar els olis. Bé, doncs ara ja estem a punt, gairebé a punt per explicar el conte. Tenim els olis preparats amb les seves olors, tenim unes quantes cosetes així una miqueta llamineres pastisseres que també les necessitarem. Tenim una robeta una mica suau, una tovallola, una gasseta, cotonet i un bol amb aigua una mica tabiona per anar fent net. I bé, i treballarem amb una nina, que pot ser qualsevol nina, o pot ser la persona a la qual acompanyem, o aquesta persona pot acompanyar la nina. I treballarem també amb una bruixa, que pot ser qualsevol bruixa, o bé poden ser també uns ditets bruixets, així. I bé, i ja està, i amb tot això doncs us convido que ens ho passem molt bé i que m'aneu acompanyant al llarg d'aquesta experiència que ara començarà. Hi havia una vegada una princesa preciosa. Tenia una cosa increïble. Les seves eren les mans més boniques del món. Les seves mans eren tan boniques que la seva família havien decidit protegir-les i per això li van cobrir. I ella, si haguera estat una persona que no li agradava fer res, si haguera estat una persona que tot li era igual, doncs no hauria tingut gaire importància, però el cas és que a ella li hauria encantat ser pastissera i això la feia sentir molt trista. Ai, pobreta la princesa. Ella somiava amb jugar amb les coses del cuiner. Jugava a fer magdalenes, jugava a fer llengües de gat. Ella somiava que algun dia faria una xocolata boníssima, una nata deliciosa i una crema pastissera per llepar-se'n els dits. Tot això pensava i imaginava la nostra princesa. Ai, la princesa havia de dur les mans tapades perquè si no, les seves mans eren tan boniques que tot ho enlluernava. És que la princesa estava convençuda que les seves mans eren precioses. Tota la seva família estaven convençuts que les seves mans eren precioses. Tot el palau sencer estava convençut que les mans de la princesa eren enlluernadores. El món sencer pensava que no hi havia unes altres mans tan meravelloses com les mans d'aquesta princesa. Però la veritat és que feia molt de temps que ningú no veia aquestes mans. La princesa no tenia consciència de com havien de ser les mans més meravelloses del món. Estava convençuda que eren les seves. Si bé era cert
que a la princesa les mans li feien molt de mal, però és clar, amb això de que enlluernaven, no les podia ensenyar. Doncs aquesta era la nostra princesa preciosa i meravellosa que tenia aquest problema tan gran que ella volia fer moltes coses i no li deixaven fer res perquè no se li fessin malbé les mans. I és clar, aquelles mans feia tant de temps que no es feien servir que la veritat és que ara ella ja no sabia ni si podria. I així anava passant els dies, avorrida, molt avorrida, perquè està tot el dia contemplant sense poder ficar les mans a la farina, sense poder ficar les mans al sucre, sense poder remenar les pastes i les masses. Bé, doncs, ella estava boja, però boja per poder-se moure i per poder fer coses. I es desesperava i s'entristia cada dia una miqueta fins que arribava la nit. Quan arribava la nit, se n'anava a dormir. Aleshores sí, aleshores, quan la princesa se n'anava a dormir, es ficava dins del llit i es destapava les mans. Es destapava les mans perquè li feien molt de mal. Ella no entenia perquè deien que les seves mans eren tan boniques que no n'hi podia haver de més boniques. A la nit es destapava les mans perquè almenys se li airegessin una mica. Semblava que així les tenia una miqueta millor. Pobra princesa. El palau de la princesa estava molt a la vora del bosc de les bruixes guaridores. I les bruixes guaridores, que tot ho sabien arreglar, no tenien ni idea del que passava dins del palau perquè mai no hi entraven. No els interessava. Però aquell vespre, una de les bruixes es va perdre i es va fer un bon embolic. Sense saber ni com, es va ficar dins del jardí del palau. Ai, ui, no destornis, para, sisplau, para. I així volant i revolant, i es va anar ficant cap dins del palau. Una cambra, l'altra cambra, era molt silenciosa, però no parava de volar, i enredar-se per tot arreu, i finalment va arribar, com qui no volia cosa, damunt del llit de la princesa. I la bruixa guaridora va veure aquelles mans i va dir: aquestes mans estan molt malament. Aquestes mans s'han d'arreglar. Com ho farem? Jo tinc moltes pòcimes i ungüents a casa meva. Que poden arreglar aquestes manetes. Vaig volant a buscar alguna coseta i així se'n va anar volant cap a casa seva i va agafar un dels seus ungüents. Tenia un oli de camamilla. El va dur cap a la princesa i la bruixeta va agafar una mica d'oli amb camamilles i va començar a fer un massatge. Primer, aquí just al centre, perquè s'hi trobés a gust. I després va pujar una miqueta cap al cantonet aquest d'aquí sota el dit petit, que ho tenia molt inflamat. I així s'hi va estar la bruixeta guaridora una bona estona, fins que l'oli ja s'havia eixugat tot a una mà i després a l'altra mà. Una mà, quan ja va tenir el massatge fet, la bruixeta va agafar la seva pòcima i se'n van tornar cap a casa seva. Al matí, després de la visita de la bruixa, que la princesa
no se n'havia assabentat, la princesa va notar que les seves mans potser no li feien tant de mal. No ho entenia, però potser aquella nit havia descansat millor. No li donaria més importància, així que es va disposar a tornar a passar un dia molt avorrit i molt cansat de no fer res, fins que arribés. La princesa se'n va tornar a anar a dormir altre cop amb les mans ben adolorides. Però us he d'explicar i contar, i us he de contar i explicar, que quan una bruixa guaridora descobreix que ha d'ajudar, ho fa. I ho fa fins que el problema està resolt. I aquesta bruixa guaridora, que havia descobert aquelles terribles mans de la princesa, tan malmeses i plenes de feridetes i de llagues i de nafres i... Bé, doncs aquelles mans havien de quedar ben guarides i ella se n'encarregaria. Així que es va dedicar a anar cada nit a posar-li un ungüent o un oli diferent a aquelles mans perquè aquelles mans es guarissin. La segona nit, la bruixeta va portar un oli de roses. El massatge a la panxeta del dit polze, perquè se trobés molt bé, perquè es trobés bé i es sentís molt bé, primer a una mà i després a l'altra mà. En llevar-se, altra vegada la princesa va notar que aquella mà no li feia tant de mal, així que estava més contenta la princesa, perquè semblava que fins i tot les mans es movien una miqueta millor. Aquí a la panxeta del dit petit i a la panxeta del dit gros, les mans ja no li feien mal. Una altra nit, la bruixa li va portar un oli de farigola i amb l'oli de farigola li va fer un massatge des de baix de tot fins a la punta d'una mà, l'estona que em va tenir ganes, després amb l'altra mà, l'estona que va pensar que ho necessitava, i estirava el dit ben llarg, i l'altre dit ben llarg, i l'altre dit ben llarg, i l'altre dit ben llarg, i aquest que era gruixut també l'estirava bé. I després a l'altra mà, també els dits ben estirats. I un altre dit ja li va portar un oli d'eucaliptus i li va fer massatge a tot el palmell de la mà. Primer amb una mà i després amb l'altra mà. Primer amb una mà i després amb l'altra mà, i el dit gros deia, ui, que còmode que estic, i el dit índex deia, oh, que a gust que estic, i el dit del cor deia, oh, ja m'hi sento ple d'amor, i el dit anular deia, em sento algú important, i el dit petit deia, ui, que gust que estic, aquí ficadet, i el dit gros que deia, oh, però que bé que estic, que ben menjat, i el dit índex que deia, ui, assenyalaré molt bé, i el dit del cor que deia, ai, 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 quina quantitat d'amor que em surt per dins, i l'anular que deia, ui, em sento important, i el dit petit que deia, que bé que s'està aquí, i així tots els dits contents de la princesa. Darrere nit, a la bruixa li semblava que seria la darrera. La bruixa va portar un oli de llimona i va agafar l'oli de llimona i li va començar a fer un massatge, una miqueta més, li va començar a fer un massatge així, buscant entremig dels dits i apretant amb el polze per dalt i amb els altres 4 dits per la banda de baix, i va aconseguir que aquelles mans per fi es recuperessin. Primer una i després l'altra. I es sentia a gust, i es sentia contenta la bruixa de fer aquest massatge. I tan contenta estava, i us he de dir que sí, que aquell oli de llimona va ser definitiu.
La bruixeta havia aconseguit guarir les mans de la princesa. Ja no tenien ferides, ja no tenien llaguetes, ja no tenien nafretes. Estaven perfectes i semblaven molt més fortes. Així que la bruixeta va fer un petó a la princesa i va marxar. Va marxar cap al seu bosc amb les seves companyes i va procurar no tornar-se a perdre d'on anaven elles. La princesa, aquell matí, quan es va llevar, gairebé no s'ho podia creure. Les seves mans, quan la princesa es va llevar, no s'ho podia creure. Les seves mans no li feien mal. No s'ho podia creure. Estava molt contenta. La princesa estava feliç perquè les seves mans estaven tan bé que va decidir que aquell dia no se les taparia. De cap de les maneres. Aquell dia no se les taparia. Aquell dia aniria a la cuina i li demanaria al cuiner si s'hi podien posar tots dos junts a muntar una miqueta de nata, que era una cosa que sempre havia volgut fer i mai ho havia aconseguit. La preciosa princesa va aprendre a muntar la nata, que li quedava perfecta, i a fer crema pastissera i xocolata desfeta i profiteroles i llioneses i pastissos de qualsevol mena i unes magdalenes, les llengües de gat, i feia unes coses tan i tan bones que la gent es discutien per poder venir a berenar amb ella. I ella es sentia feliç i les mans mai més no li van tornar a fer mal i mai no va saber com havia estat que se li havien pogut guarir màgicament. Mai no va saber que a l'altra banda del jardí, allà al bosc de les bruixes guaridores, hi havia una bruixeta que vetllava per ella i que, de tant en tant, venia a fer un cop d'ull, que tot continués estant perfecte. I contat, aquest conte s'ha acabat. I perquè us en feu una idea de com eren de bons els pastissos que preparava la Swiren i la princesa, i les magdalenes, les llengües de gat, la nata, boníssima, i la xocolata, té, amor està? Sí, oi? Boníssima. I la crema pastissera la posava damunt de les magdalenes i li quedava boníssima. I així és que jo, sempre que puc, vinc aquí, al seu palau, a berenar amb la nostra princesa. I moltes gràcies, princesa, per fer aquests berenars tan boníssims. Moltes gràcies. I moltes gràcies a tots per haver escoltat el conte. Penseu que quan posem els massatges, entre oli i oli, si volem podem netejar-nos amb una miqueta d'aigua calenta, tèbia, perquè no estigui tan freda. Mireu, jo aquí he estat fent un truc i he tingut aquesta tovallola que m'ha anat ajudant durant tota l'estoneta, i després per poder fer una cosa agradable, potser que em tregui la nata del nas, per poder fer una cosa ben agradable, després ens podem eixugar amb la tovallola i després ens podem eixugar amb una gasseta cada vegada, i així vosaltres podeu explicar el conte a casa amb els vostres nens, podeu anar jugant i podeu anar jugant també amb tots aquests draps i aquestes textures que també resulten molt interessants, i si agafem una coseta així, doncs ja sabem que podem jugar a untat, i si ens ve de gust una cosa molt suau, podem acabar eixugant-nos les mans amb una miqueta de cotó fluix. I el dit gros està content, i el dit índex senyala bé, i el dit del cor estima molt, i el dit anular es sent important, i el dit petit diu que està tan content, i el dit... Fins la propera.